fent normatives, perquè la societat actuï d'una altra manera. Hi ha d'haver també per part de les persones una actituds de solidaritat, actituds de fraternitat, com es deia en el valor de la modernitat. No, no hi ha igualtat si no hi ha fraternitat. No? La fraternitat és una actitud personal. La igualtat és, és un valor que és propi de l'Estat, de les institucions de l'Estat. Els individus no podem fer justícia. Les persones individuals no podem fer justícia. Però sí podem ser solidàries. I si som solidàries, demanarem que es faci justícia. I completarem les insuficiències de la justícia. Bé, hi ha un llibre que a mi m'ha servit una mica, no, per algunes de les idees que volia proposar aquí, que és d'una filòsofa dels Estats Units, Eva Feder Kitai, ho pronuncio tal com s'escriu, perquè no sé com es pronuncia en anglès, que es titula Love's Labor, el treball de l'amor, no, on fa molt èmfasis en aquesta realitat de la dependència com una realitat que ha estat ignorada per les teories morals i polítiques. I una realitat que hauria de ser abordada perquè no és una circumstància excepcional. No és una circumstància excepcional, sinó que tots i totes hem sigut i serem dependents en alguns moments de la nostra vida. Aquesta és una idea que el primer que jo sap que la va formular d'aquesta manera és un filòsof de la moral, Alasdair MacIntyre, un comunitarista, que en un llibre que es titula Animals racionals dependents, Animales racionales dependientes, està traduït al castellà, diu, si tinguéssim, si fóssim conscients de veritat de que la dependència és una part, un element de la condició humana, perquè tots naixem sent dependents i tots passem per etapes de la nostra vida en les que estem malalts i per tant som dependents també, i generalment tothom acaba morint en un estat de dependència, no? Si fóssim conscients de que aquesta és una part de la nostra condició humana, només això seria suficient per construir una ètica a partir d'aquí, una ètica de la condició humana, que tingués en compte la realitat de la dependència. No? Ara, aquesta realitat de la dependència no ha estat prevista en absolut per les teories del contracte social. No? Per què aquí s'esmenten les teories del contracte social? Perquè les teories del contracte social són les que han intentat explicar com hem d'organitzar-nos socialment per tant de fer front a les necessitats bàsiques. No? És a dir, la necessitat de tenir un dret, de tenir un estat, de tenir fins i tot més endavant un estat del benestar, no? Que proveeix d'aquells béns més bàsics. Tot això, diuen les teories del contracte, és fruit d'un pacte, no un pacte real. Mai cap societat s'ha organitzat mínimament bé a partir d'un pacte real. Imagineu les dificultats que hi ha per fer pactes concrets, no? Sobre l'educació, sobre el que sigui. No? És un pacte per organitzar la societat, és una hipòtesi filosòfica, racionalista, però és una hipòtesi de treball que intenta explicar per què obeïm les lleis. No? O sigui, si finalment cada individu, cada persona és ella, no? Que té uns desitjos determinats i voldria fer coses, no? Per què ha d'obeir unes lleis? No? Per què hem de ser morals? No? Per què ens hem d'adequar a una normativa? Només per obligació? Només per coacció? O és que racionalment podem explicar-ho? Això és el que intenta explicar el contracte social. No? El contracte social ha pensat en el contracte entre individus lliures i iguals. No? I aquest és l'error. No? Individus lliures i iguals. Fins i tot en el cas d'un filòsof també del contracte, que és John Rawls,
John Rawls parla de que tots els individus són membres cooperants de la societat al llarg de la seva vida. I com a tals membres cooperants, s'ha d'entendre el tipus de justícia que tenim, no? El tipus d'institucions i el tipus de normes i de necessitats bàsiques que tenim, no? Ara, esclar, aquesta visió dels individus que pacten per tenir unes normes de justícia, què deixa fora? Deixa fora precisament l'individu dependent. Deixa fora la persona que no pot ser una persona que funciona normalment en la societat, perquè potser no ho podrà ser mai, si és una persona que és dependent tota la vida, o durant bastantes etapes de la seva vida no ho serà mai, una persona que pot cooperar. I per tant, les teories del contracte han acabat justificant una teoria de la justícia i unes necessitats bàsiques que són les necessitats d'aquests individus que funcionen correctament i que funcionen normalment, però no la de les altres persones que o són dependents o, i aquí està el problema, jo crec que ens interessa més, que s'han de fer càrrec de les persones dependents i que generalment han sigut les dones. És a dir, si he dit abans que tothom en algunes etapes de la seva vida és dependent, les dones en general són doblement dependents. És a dir, tenen no només la dependència que teòricament té qualsevol individu, sinó que tenen una dependència derivada que és la d'haver de fer-se càrrec de les persones dependents. Si a més de dones són pobres, encara pitjor, perquè el fer-se càrrec de les persones dependents es pot professionalitzar d'alguna manera i amb uns límits, però es pot professionalitzar. Però si no hi ha recursos econòmics no es pot ni professionalitzar, no? Ni tan sols, a veure, les polítiques de la dependència arribaran on arribaran, no? Però les limitacions són grans també, no? Per tant, sempre hi ha d'haver una disposició, i per això a mi m'agrada reivindicar el concepte de virtut d'aristotèlic, no? Perquè que tenia l'ètica com la disposició per actuar d'una manera determinada, no? Hi ha d'haver una disposició per part de les persones, totes, homes i dones, no? A fer-se càrrec d'una necessitat bàsica de la societat, que si no reconeixem com a necessitat bàsica no hi ha justícia, que és la de la dependència. S'ha d'insistir en aquesta idea de que cuidar els altres no és una professió només, no? L'autora que he esmentat abans parla de que la relació amb el dependent o amb la dependent, aquesta relació que sempre ha sigut femenina, almenys per part de la cuidadora, no? No és una relació contractual, no pot ser contractual, és contractual quan és professional, però si no, no és contractual, però tampoc és altruista. Què vol dir que no és altruista? Que no és un compromís ètic típic, podríem dir, no? Un compromís ètic típic és el que fa la Mare Teresa de Calcuta, no? Que es decideix que entregarà la seva vida a cuidar els altres, no? I això ho fa no com a professió, ho fa com un compromís ètic. La relació normal de les mares amb els seus fills, amb els seus pares ja grans, amb els malalts, no és ni contractual ni és altruista. És la de, ho dic amb les paraules de Kitai, és la d'un jo apassionat pel benestar de l'altre. És a dir, hi ha un efecte com a base. I aquest efecte no es pot eliminar. Per això les dones se senten culpables quan els sembla que no estan fent el que la passió, l'amor,
l'afecte els obligaria a fer. Però és una obligació que no és un deure, això ja ho va veure fins i tot Kant, que era un dels filòsofs misògins que hi ha hagut a la història de la filosofia, que han sigut quasi tots. Tots tenen perles que es podia fer una antologia, no?